Nois, quin viatge més distès ens espera cap a Tòquio, eh? Mai un gol tan llarg m'havia causat tanta joia, la veritat és que sí. Don Andrés, tens raó, com sempre, perquè em penso passar tot el viatge preguntant-vos pels vostres secrets més íntims. No pararé fins a saber la talla dels vostres calçotets. Ja veureu que ens ho passarem molt bé! Ens ho passarem molt bé! Ens ho passarem molt bé! Amb el comandante, amb el Puyol, amb el Xavi, amb tots! Ens ho Sayonara, Madrid! ¡Cap a Japón! Esta derrota ha sido consecuencia de la suerte. Hemos tenido muy mala suerte. En el banquillo había una escalera y he estado constantemente pasando por debajo. Pero si a la banqueta no hay res. He dicho que en el banquillo había una escalera. ¿Lo veis? Además, seguro que Caranca lleva la camiseta del revés y eso también da mala suerte. Yo no. Sí, claro, del revés. Y hemos roto un espejo. Yo no sé por qué me siguen estos baratos. Suerte que te tengo aquí. ¿Lo veis? ¡Ah! ¿Qué has hecho? ¡Lo has matado! Uno, dos, tres, respira. Uno, dos, tres. Hay que llevarlo a un hospital. Tranquilo, yo te salvaré. ¿Segur que tot això no són excuses? No, es mala suerte. Y se han terminado las preguntas. Se acabó la rueda de prensa. Mala suerte. Vamos, Caranca. Ara diré una cosa. Potser seré políticament incorrecte, però vaig a dir-la, eh? Els hi hem donat un bany. Els hi hem donat un bany. Ostres, quin gustàs, quin subidón dir coses políticament incorrectes. Vaig a provar més. El Mourinho és un amargat. Espera, espera. Sí, i el Florent, el Florentino, té halitosi. I el Messi és baixet. Ah, espera, i l'Artur Mas perd el cul per fer-se una foto amb mi. I l'Urdangarín, millor que no hagués jugat mai amb el Barça. I el Guardiola, ui ara, el Guardiola. Val, sí, d'acord, no som molt amics, però és perquè en realitat...